Bé, de 1878 a 1939 van sorgir a Barcelona dos diaris. Un es va dir La Publicitat i l'altre es va dir La Publicitat. A partir del 22 ja va ser el diari escrit absolutament en català. La Publicitat va ser bàsicament republicana i la Publicitat va ser bàsicament catalanista, amb un gran esperit nacionalista. Va ser el diari més ben fet de tots, segons molts. Carles Sentís, l'últim home que va fer la Publicitat, que va morir, ho havia dit en les seves memòries, i per tant va ser un diari que va aixoplugar molts dels que volien tenir un òrgan, que eren els intel·lectuals catalans. Acció Catalana Republicana va ser el seu partit, i s'hi van aixoplugar molts. Van ser simpatitzants o militants. Els dos diaris van fer molt per Catalunya, especialment el segon, naturalment, però també el primer, i n'hi ha sempre un cert esperit liberal. Jo penso que és una de les publicacions que s'han fet amb més professionalisme, tot i en aquella professionalitat, malgrat en aquella època no n'hi havia gaires de professionals, perquè uns polítics eren periodistes i uns altres periodistes eren polítics, però sí que es va fer molt forat en l'opinió pública catalana i va ser un dels diaris que es va vendre més juntament amb La Veu de Catalunya.